pastoretes, catòlics conversos, un avi amb la seva neta, Luke Skywalker i Darth Vader, la professora Rottermeier... Aquests van ser part dels personatges que van cobrar vida a la seva família en la primera estació d'enllaç de la temporada. Avui hem començat l'estació d'enllaç, primera del curs. Hem passat a la catedral, un tour nocturn. Aquest any fem un tour nocturn a la seva família. I bé, doncs ja veieu, aquí estan tots disfrutant, coneixent l'obra de Gaudí. I un moment també de trobar-se, no? Gent de molts moviments, de molts grups, de moltes parròquies, que s'ajunten doncs, per celebrar la fe i també passar-s'ho bé. No? Pues esta noche estamos aquí en la Sagrada Família y hacemos la gincama de la Sagrada Família de Estació d'Enllaç. Entonces, un recorrido a través de las diferentes partes del templo, las cuales con diferentes paradas se explica un poco el significado de los elementos que conforman el templo desde el punto de vista de catequético, sobre todo, que es el importante de cara a entender el templo. Més de 300 joves vinguts de tota la diòcesi no es van voler perdre el tour nocturn a la Basílica i per grups de 30 o 40 persones van anar recorrent totes les parades de la gimcana. Pues hemos venido a participar en gimcana para averiguar los secretos que tiene esa familia y realmente cómo es por dentro. Hola, somos de Chile y estamos visitando la Sagrada Familia. Somos de la parroquia Santa Teresa de Maipú. Estamos conociendo la mayor obra de Gaudí. En cada parada, els participants van anar descobrint secrets de les façanes i de l'interior del temple. Personatges molt coneguts i pintorescs desvetllaven els enigmes que envolten la Sagrada Família. Ja t'explico. Aquí resulta que el Gaudí va agafar tota aquesta façana. El que ens han vingut a fer és que tu vas ser el model del nen Jesús i ens ho van explicar. Anna Maria, això, però si tenim tot el temps del món, per què no deixes parlar més? Resulta que Gaudí, tota la façana es va basar en models reals. En una de les façanes de la Sagrada Família, a Gaudí va posar dos soldats que després van sortir a la pel·lícula Star Wars i van sortir perquè George Lucas va passar per aquí, els va veure, els va inspirar i va dir jo vull aquests soldats a la meva pel·lícula. Mi nombre es Etsuro Soto y soy el arquitecto de la Sagrada Família y me convertí a Cristo el Señor gracias a la obra de Gaudí. Jo soc Gaudí, la persona que va construir aquest temple fa anys. Bueno, construir no, vaig dissenyar. Avui que venen uns quants nois i noies doncs, a experimentar-lo, doncs que millor que jo poder-me fer present i intentar doncs, transmetre unes gotetes d'aquesta doncs, essència que entre tots anem regalant a la seva família i que la fa créixer i que jo crec que a Barcelona li dona un plus. I al ser la primera activitat de la delegació de joventut, no va faltar el cardenal Sistac, que va plegar tots els participants a l'inici del tour per explicar-los com Gaudí va aconseguir dissenyar el temple. I és que l'acte va coincidir amb el 7 de novembre, un dia molt especial per a Barcelona. El dia 7 de novembre del 2010 va venir el papa Benet XVI aquí, a Barcelona, i a dedicar aquesta basílica, aquest temple de la Sagrada Família. Ja al final del tour, tots els joves es van tornar a reunir, aquest cop a la cripta de la Sagrada Família, per fer una oració tots plegats. La propera estació d'enllaç serà la descoberta de llums de solidaritat al Raval el proper 19 de desembre.